Hola, benvinguts. Soc la Sandra Romeu, biòloga de formació i naturalista per vocació. També soc emprenedora, el meu projecte es diu www.espiadimonisnatura.com, allà podeu trobar la informació sobre el projecte que porto uns anys gestant, i també soc mare. Aquest és el primer vídeo presentació del meu canal de YouTube Busca'm al bosc. Per què aquest nom? Perquè el bosc és l'ambient, el medi on em sento millor, més bé, més a gust, és el medi en el que soc feliç. La intenció és ensenyar-vos les petites i grans meravelles que ens aporta la natura al llarg de les 4 estacions de l'any. Sabíeu que les passejades pel bosc al Japó estan incloses dintre del seu sistema sanitari com una eina preventiva per a les malalties derivades de l'estil de vida accelerat que portem tots? En aquest canal també us parlaré d'una altra de les meves grans passions, les fades. Sí, les fades i la mitologia lligada al bosc. Per què? Perquè connecteu amb aquesta màgia que ens desperten i en l'infant que tots portem a dintre. Bé, si us he despertat una mica la curiositat i teniu ganes de seguir-me i de conèixer-me, ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc. Fins aviat!